Vermutes! M'encanta que se pixin de nosaltres els convidats, ja. Sí, sí. I nosaltres mateixos de nosaltres. Episodi número 8. Molt bé. I en castellà? 8. No comenci amb aquestes bromes. Bueno, avui tenim un altre convidat. Molt xulo. Sí, xulo, no és de Manacor tampoc, fa cosetes molt xules, com ell. I què? És emprenedor, el Llorencí, qual ja havia de tenir. Sí. Alerta amb el Llorencín, que ja hi tenc una cama. Així que... Ell és n'Adrià Sancho i Oliver, de la Roqueta Produccions. Bravo! Hola, hola! Què tal? Hola, això, molt bé, gràcies per convidar-me. Bueno, vinga, qui ets? Uau, ja són Adrià, les motxilles, mundialment conegut per ser jove de la que fa motxilles. No sé què més té aquí. No, Soc ho has dit un jove molt bé. emprenedor i, bueno, faig el que puc, a vegades visc i a vegades sobrevisc. Ja. És Això complicat, va això de ser emprenedor, autònom i aquestes cosetes. Sí, ser autònom és molt divertit. Ho diuen gent que no són autònoms. Bé, però escolta'm, la meva jefa sí, i sé el que és, i el que és per allà, i tot. A vegades costa, A a vegades vegades, costa sí, molt. sí, exacte. Jo crec que la teva jefa Bé, no això no compta com a el autònoma. dic, però sí que costa, perquè, Costa. a veure, no s'ha de llevar mèrit, té mèrit poder tenir una empresa avui en dia tu tot sol. És guai, és Sí, guai. tio, a veure, a part que ningú te fas comptes. T'has d'arribar molt. Però bueno, jo crec que si és faner, No, i a part compensa que molt. qui no risca no pisca, Tal qual, Cada cançó. tal qual. no? Bueno, vinga, què fas tu? Conta-mos-ho. Bueno, pues jo tinc un taller a Llorenç. A Sant Llorenç ho tens tot. I faig, bueno, un pot de tot, un pot de motxileta, un pot de bolsito, rinyoneres xules, un pot de tot. Que guai, que guai. I tu tot sol, de moment. M'ajuden, Vale? però normalment sí estic tot sol. Estic tot sol. Quan tinc molta feina sí que m'ajuden i està molt guai, perquè en companyia, pues, riuen més i això, però sí, per moltes hores I ja estic tot sol. no hi ha rifirrafes. Sí, ja. Sí, va, No, sí, no? va. Bona gent. Bueno. Són de poble, són de poble. Bueno, què ha de dir? Què ha de dir? I a més, si el Llorencí no és un poble, és una família. És un poble, és una família. Tens raó, tens raó. Molt bé, molt bé. Bueno, hem de dir que molt tots han estat i per el nostre podcast. Hombre, això... Mos ha confessat, eh? Hombre, això és un altre nivell. Hombre, I no! sentir un pot de que això m'omp. Clar, Ja, ja, és que és lo nostre. Oh, nostre, molta raó teniu. Veiem quina és la teva filosofia de negoci. Més, la meva filosofia de negoci està clara, sempre he tingut la mateixa i és comprar tots els productes en el comerç de Mallorca, no compres a fora, tot en el petit comerç, en minoria, i bueno, la meva estratègia és tenir un preu que està bastant bé i jo el que vull és vendre moltes coses a un preu guai, raonable, assequible i que no sigui un luxe. Ja. M'estic més que les motxilles Rodin més. o rodin que no s'estiguin una casa. I, Ja, i bueno, ja. és una estratègia que va començar així fa 3 anys i se mantén. Ja. Els preus han pujat €1 des que va començar. Vull dir, Bueno, però ojito, això ojito. Està Això molt és bé. un robot. No, que guai, tio, però que miris per comerç local i tot això. Bé, jo crec que és molt interessant, així com els compradors o els meus clients m'ajuden a això, doncs jo ajudar a la gent que me'n pot, és a dir, hi ha bon feedback i bueno, tinc molt bona relació amb la gent que té tendes i me compra coses per, és a dir, tendes tercers i també allà on compres el material, en pla, hi ha confiança total. Ja, ja. I això no m'ho dona. I després, ja que sé, potser després compares, si ho compressis a gran indústries i això, o sigui, seria molt més gran el benefici, no? Hem de tenir clar que el benefici és molt inferior si ho compres així, Ja. però realment jo no faig això Bueno, per a veure, és la teva ètica, clar, òbviament. faig això perquè qui m'ajudarà jo són els meus de prop. Jo, Amazon, etc. No no és res. m'ajuden, no Exacte. m'ajuden. Ja tenen les esquenes prou Exacte, cobertes. exacte. Molt bé. Tengo un poquito, perdón, la garganta seca. És que només té una feina i no la fa. S'ha passat. S'ha passat, S'ha no? Ho heu dit passat. tots?
S'ha passat. És broma. Una cosa, poden dir... Què poden? Salut, motxilla i vermut. Ja sé que només no saps vermut, però... M'ho pareix beníssim. M'ho pareix beníssim. Man, conta molt la teva experiència. Bueno, Sí, exacte. espectadors, mundialment conegut com el vermuters, és el meu primer vermut. Que bé! Per favor, És que inculquem la gent de Borrocol. salut i força, Espero que m'hagin acompanyat. Motxilles I vermut. Jo ja bevia directe. Ah, sí, perdona. Ara no sabia què passava. M'encanta poder tenir un highlight ja. Puc tornar a veure. No és tant com pensava. T'ha agradat. És dolçet. És dolçet. No, jo, els gusts forts, no. No les tolero. Per això, sí. Està bé, ja, està bé. sí, I més sí, sí. fresquet i... Això és un altre rotllo. Claro! A veure, s'ha de dir que jo crec que si em veu molt arriba a fer bolla aquí. No ho he provat. Però... Tu ho veig que sí. No, però és que aquí vaig, jo només em fa dor i després ja me tira uns combinats o la cervesa. Bueno, és un bon principi, Claro, no? claro. Per començar sempre està bé. Exacte. M'anàs jugant. Sí, sí. Tot és un Man. principi. Què fa Nadrià un dia? Bé, Adrià, un dia... Perdó, S'aixeca... No. A les... no hi ha hora. M'encanta aquest horari. Vida de autònomo, No hi ha hora còmoda. perquè sempre Vale. m'he aixecat prest. Vale. I bueno, realment, el que no se sap, o que la gent no sap, és que abans d'arribar al taller hi ha moltes feines. Que no és estar cosint, sinó preparació, organització. Jo som un poc desorganitzat i dins aquest desordre he de tenir pues, un ordre més o menys definit, perquè hi ha encàrrecs urgents, hi ha falta de material, clar, tot això no s'encarrega ningú. Val? Ja. També hi ha bueno, selecció de materials, que és molt important, selecció de en quina hora he de penjar una publicació, quan l'has de penjar, tot això al final d'una gran companyia s'encarreguen moltes persones, però quan ets autònom ets un Tots els molt departaments petit, en tu. exacte, i si no és una cridada, és el que sigui, i bueno, és realment estar moltes hores enganxat a el que t'agrada, o que m'apassiona. Que no me'l puc queixar, però perquè hi ha dies que és Que diries, oh, miris, fa tota és merda, no? agotador, és agotador. Però bueno, és com que t'alimenta les ganes de seguir cresquent, o de que la gent te conegui i sàpiga realment què compra, perquè quan... Per això és un error total que una persona tingui un accessori meu i no sàpiga per què el té. No només perquè li agrada, sinó quin principi està darrere. I crec que això és molt important. Que guai. I tu amb què te bases a l'hora de triar el material? Bé, jo sempre he estat un poc modernillo. El moderno. Exacte, un moderno de pueblo. I ara, Res. I ara fa vermuts? Exacte, imagina't tu. El que més m'agrada pues són totes que les llengües estan vistes, jo també m'agraden perquè som d'aquí, Són guapes. però és vera que me baso en totes que jo veig i és més la meva imaginació Comença a crear. quan veu una tele veu quin model poden anar i crec que és una cosa que m'ha ajudat molt i també m'ha ajudat molt no escoltar les opinions és a dir, les escoltes però no has de creure tot el que te diuen perquè al final si som aquí és per qualque cosa. Claro, per seguir el estil. Exacte. Molt bé. I modelos de motxilles i això, tens... Vam començar fa 3 anys amb un model que va sortir no sé com. Va Que tardar... faig cosir. Exacte. 12 hores va tardar per fer una motxilla, en pla tot el dia. De moment no m'ho surt rentable el negoci. No m'ho sortia rentat. Bueno, he de dir que tot el material era reciclat perquè era quarantena i no tenia absolutament res, és a dir, tot era coses que tenia a casa, però aquest model ha estat el best-seller de sempre, el que més s'ha venut, el que la gent me coneix, vull dir, tot tatuat i tot, perquè és una cosa que sí, que ha canviat realment la meva vida. Claro. Perquè jo estava fent feina en un altre lloc i m'agradava molt, però arribava aquí meu i deia no aspiren a això. Ja. I va ser entrar en quarantena... Sí, explica un poc la història. Sí, bueno, res, a quarantena vaig trobar... Bueno, m'han operat d'apendicitis, tot un poc així, estava visquent a Palma, jo som de poble, era com a tot un poc ja agobiant. I un dia treguent escar va trobar una màquina i va començar a provar coses. Jo realment tenia feina, m'anava bé, tenia un bon sou i tot, però arribava que meu i deia
avui és que això és tot el que aspira com avui. que no fer res. I va ser quan va decidir començar a provar. I res, vaig provar de fer el que sortís, no tenia mai cap classe, ni jo som autodidacta, i el més important és, bueno, jo crec que és la família que t'apoyi Claro. i els amics És una peça. exacte, que hi ha gent que no ho té i pot sempre no igual, però vaja, el meu punt de vista és molt important que tenir una Un apoyo. sòlid, En plan, que te allà digui, on sí. te puguin dir que sí o que no, perquè a vegades no sempre tot està superbé. I bueno, va començar així, després se va penjar a xarxes socials un tuit, se va fer viral, 800.000 persones ho van veure, molt heavy. Quin tuit? Jo fent motxilles. Ah, vale. Sí, i bueno, pues Jo no aquí, a partir d'aquí, Me sap greu. a partir d'aquí, pues, ja va començar a tenir molt d'encàrrecs, jo realment no estava preparat, ni molt menys. Va venir el Corte Inglés a demanar-me... Què dius? Sí, i va dir que no, perquè no era el negoci que jo volia. És a dir, jo tinc molt clar, sempre ho he tingut, que jo vull saber cap a on creix el meu negoci. I se desbordava. Realment, eren un doblers que jo no podia gestionar, era una pressió que jo no podia gestionar, jo no tenia infraestructura. Ostres, pues, Sí. que sensat, no, al final? Bueno, al final... Perquè si haguessis dit que sí, potser no siguis aquí en aquella època. Bueno, sí. Sí, sí, a ver, no se sap. A lo millor en Xenoa està cercant un Ojalá que no! Topi! Men, jo sé per què no m'haurà cridat, és perquè teu té. Exacte, També, també, Xavi, què faràs? Res. Ja està. Mira. Laura, t'espera. Un bon xat del Griezmann i jo curto, perquè ja sé ja s'estiu, però... Bé, i això, va ser... Al final tenir un caràcter fort i decidir què vols i què no vols. I hi ha gent que ho té més fàcil, hi ha gent que ho té més difícil. Jo, per sort, sempre he tingut ajuda de la família, ajuda professional, que també crec que és molt important Pues dir-ho, i és molt necessari, i bueno, pues... Oi, que guai. En plan, que tinguis les idees tan clares al final, perquè a lo millor una altra persona li ves Corte Inglés i diu, escolta, sí, saps? Sí, és així, però... Bé, jo crec que cada situació és un món. Jo, per sort, he tingut una educació pues, estricta i molt bona i estic superorgullós ara, perquè som adult i sé tot el que he après de que meva i he tingut bons amics i no ha fet, per sort, falta econòmica vull dir, tots ho han guanyat, les coses clares i pues, he tingut aquesta facilitat de no haver de demanar, saps? I bueno, la veritat és que molt, estic molt content, molt orgullós de jo, que m'ha costat molts anys, perquè... Quant d'anys fa que estàs amb això? 3 anys, des del Covid, 3 anys i un poc. Sí, perquè, bueno, jo vaig estudiar amb aquesta... Anàvem a classe junts, fèiem xuletat junts. No ho digui. No passa res, ta mare ho sap. Tenim una Blackberry. Que funcionava, no? Mare meva. M'encantava l'espina, com no esteu pin. Seien junts. Sí, i tot bien. I el que me xoca ara, que jo he anat a fer xerrades a l'escola, als instituts, era que nosaltres, el millor més és un. I quan anàvem a l'escola, tot anava enfocat en el que anava davant, i ara pues, jo crec que l'educació ha canviat molt i t'ensenyen, bueno, jo veig que hi ha... Però això no l'hem matat perquè aquí hi ha dos profes i no t'han obligat a dir-ho, però... No, jo he fet xerrades als instituts i escoles i veig que donen exemple de vida real i ja m'ho pareix molt És guai. molt necessari. Exacte, perquè després arribes de fora de el que hagi estudiat, un FP, i no saps res. I així tens, almenys, exemples de la vida del dia a dia, i jo em pareix molt guai. Curiós. I te'n recordes la primera de tot que vas posar? Damunt la màquina? Sí. Bueno, Què vas intentar? No, una motxilla. Directe? Sí. Va M'encanta ser claríssim, ho tenia claríssim. És a dir, jo, ma mare té una màquina cosí i jo vaig provar de fer una ona així.
Però amb un tonetó. I que te va sortir un bunyolet. Se va arruar. La mà plana. Se va arruar. És a dir, havia mareat. I no ho he tornat a intentar per mai. No, Rosa i jo ho hem provat. Sí, bé, més he llegit. Hem fet gorritos. Sí, no, Ojo, sí, si me'ls vols contractar, gorritos sí. Mare meva. Desarrollo de vermuta. Exacte. Per exemple, Col·laboració. Una col·laboració. És vera. Una collab. Una collab. Jo crec que és guai, però si ho tenc com a hobby, ara com a feina no sé com seria. Perquè clar, a nosaltres el que ens va passar és venir mos feia... Bé, és que nosaltres som molt de neures. Sí. I és com, ara mos feien això, bé, pues ho provem. Saps? Però... Bueno, jo crec que és trobar una cosa que t'apassiona. Sí, és això. I jo he tingut la sort perquè hi ha molta gent que ho cerca tota la vida i fer feina d'una cosa que no t'agrada és molt difícil, esclau, sí, és molt esclau. I jo per sort em vaig trobar això i bueno, tenc clar també que el dia que no vagi bé se tanqui i per I una avall altra cosa. perquè no de creus ningú, m'ho he suat jo i ho he donat tot. És a dir, a vegades jo no decideix ni la meva feina decideix si n'hi ha bé o no, sinó que hi ha molts altres factors externs i jo no puc controlar-los. I dic que no vagi bé, esperem que estigui molt l'any d'així, però dic que no vagi bé. Sí, tira un fusta, se tanca i altra cosa. Molt bé. I tema comanda, és a dir, com funciona això dins la teva empresa? Vas a demanda o tu vas fent... Jo tinc aquesta sort que la gent també és un exemple un poc irreal perquè la gent que comença pues, costa molt. Jo des que vaig començar he tingut la sort d'anar sempre A full. és que no tinc mai temps de fer un stock perquè, o una col·lecció perquè tinc molta demanda, estic encantadíssim, vull dir superguai i vaig dia perquè no rip, en pla jo ja sé que no rip a Nadal i ja fa temps que ho sé. Però... És a dir, jo en el juny ja sabia que no arribava. Així, jo de en el febrer triam teles per Nadal. O sigui, tu tries durant un mes totes les teles de l'any, o com va això? Bueno, jo tinc una previsió. Per exemple, vaig a una fira i mirant pues, les tendències que hi ha i jo ja me preparo, encara que en aquesta fira no hi compri res, me preparo en coses que sé que vendran. És a dir, la tela no la puc comprar perquè no la tinc, perquè no és, perquè és fora de temporada, però cremalleres de cremalleres, color de cintes, tot això, jo ja ho tinc. I clar, és un poc una gestió de tu invertir en una cosa que no saps si n'hi ha bé, però per evitar que te fora aquestes coses. Clar, la sort és que molta cosa surt, però tu saps que sempre hi haurà qualque cosa que no sortirà. I no passa res, vull dir... I potser d'aquí un parell de mesos surt. Exacte. No sap per què, però surt. Que guai. I així tema comanda més lògic que hagis tingut? No és el Corte Inglés. No, però comanda que hagi hagut de fer de moltes maletes o coses d'aquestes. Bueno, m'han encomanat... Bé, va fer peregrinatge sopes, que és una associació de joves de Sant Llorenç, totes les banderes del poble que havien de pedrar tot el carrer major de banderes. Ostres. Banderetes de 25 per 25. No sé si em va fer 820. Ai, que bé, superpotxes. Sí. Les darreres que feies així. Bueno, ja no mires, ja està per mà. I després una boda d'uns alemans de Barcelona, que vivien a Barcelona, 400 necessers en 8 dies. En 8 dies. És que això és una locura. Què vas fer? Quantes hores vas dormir? Bueno, per això tinc una mare que m'ajuda, pobreta, tinc amics que també m'han ajudat, vull dir, estic supercontent, superorgullós de gent que tinc de vora, que he dit. Però, sí, al final fan moltes hores, però és que si tu penses, són 400 persones que tindran aquest material, amb una etiqueta, amb un telèfon, amb una referència, i se fa grossa la bombolla, i al final tu vols aquestes coses. I d'aquí han sortit altres coses? Evident, sí. I quan a vegades no demanen cortines. Cortines? Sí, però bueno, tu què fas? Jo faig de Mochiles? tot. Jo faig de tot. Faig de tot. He provat de fer banyadors per jo. Ara començarem a partir d'aquest el pròxim primavera o estiu. És un pot d'espoiler. És un pollet d'espoiler. Sí, no passa res. És una primícia. És una primícia. Pues faré kimonos. Ah, Sí. Que guai. Bueno, són coses que he de provar, que m'han fet ganes, i bueno, se farà, se provarà a veure què, i bueno, sobretot conscienciar la gent que el que té n'hi haurà dos de
de cada model i no n'hi ha més. Claro, és com un producte exclusiu. Exacte. Fet un poquet de promoció, on te podem trobar? Exacte, me podeu trobar de Sarroqueta Produccions, el meu Instagram, o, bueno, també em podeu trobar a Sant Llorenç, en el meu taller, que tinc una part de taller i una part de botiga, que és el carrer de Panto número 6, en el primer pis, que si no som allà, som a fer una altra cosa. Som a baix fent un cafè, si hi ha un bar. Però, i bueno, el que m'ha molt també és a nivell d'Instagram. La veritat que és una xarxa social que m'ha molt bé, que ho tenc des del primer dia i va estar 2 anys visquent exclusivament d'Instagram. O sigui, si ho saps utilitzar i en plan promocionar, està bé, eh? Bueno, jo crec que és tenir un pot de feedback i no tenir peresa a invertir temps a explicar a cada persona el mateix, és igual, és que és un producte que jo el valor, vull dir, no me fotaria, però és a dir, s'ha de dir, perquè això val tant, i val tant per això i això, n'hi ha 2, n'hi ha un, és exclusiu, t'he fet aposta per tu, quantes butxaques vols, de quin color vols les cintes, clar, tot això tu pots triar. I jo no. ID. Exacte, De Nike. exacte. Que guai. I tendes físiques a part de baix de que teva? No, perdona, ja he vist la coma. Ah, vale. Ella ja s'ha fet la teva vida. Sí, jo m'he imaginat aquí. Bueno, tenc un parell de botigues, estic supercontent, també botigues, també vull dir que hi ha hagut botigues que me van començar a comprar al principi i per altres bé, ara no tenen material meu, però n'han tingut i també crec que és agraït perquè són els primers que m'han donat confiança i bueno, ara el que intent és trobar qualque cosa per ciutat. Exacte, crec que és un producte que tinc demanda per molta demanda i bueno, el que vull és que la gent pugui conèixer... Claro, els pares més sanos han de sortir exacte, de Zara i totes aquestes coses. Aquí anem, però sí que crec que cada vegada hi ha una comunitat més grossa de gent que el pugui... Però millor si vas a Bimba i Loda. Sí, exacte, m'ho vendran les cintes per posar-ho jo, no? Mare meva. Sí, no, però Mari Castanya, o no ho has provat? On, perdona? Mari Castanya. Ho vaig provar, però ja com haguem pillat el bot i totalment respectable i això, de fet, vaig comprar teles just en front. Sí, allà hi ha una tenda superguai, eh? Sí, les estim molt. Molt bé, molt bé. Què més tenim per Està aquí? tot a bé, Mariana no s'ha preparat res. Perdona. És que no fa res, ja ho he dit, una cosa que havia de fer. No em veu res. Vinga. Vinga, Què he dit, que aquestes taronges? Ui, fan molt bona l'horeta, Ah, que sí? Però jo ja he tirat suja... Ha fet un curset. Ah, puta! De vermut. Què vas pensar? No, m'està callant, no aquesta nit. Sí. He fet xuletes també en el curset. Anem amb les preguntes ràpides. Però real, que ha fet un curs. No. Ah, vale. Ja sé. Cuéntame. Un dia que estàs baix d'ànims, a què recorreixes? Jo m'agrada molt estar tot sol. Disfruto molt la soledat. És que està molt guai, la sola. Bé, jo he après a disfrutar-la perquè va de sofrir, no? Jo sempre he estat un poc... La zona topi, però un poc diferent de lo que en els guts, de sortir i tot això. Pues jo, en principi, sortir m'agrada molt, m'he inquietat, m'han hagut de reconar que nostra, però una vegada m'ho basta. I abans, com que no encaixava molt bé en això, i ara, que per estar bé amb tu mateix, que a vegades costa molt i a vegades no arribes mai en aquest punt, pues jo disfruto molt de respirar i disfrutar aquell moment tots sols. Sentit el peu mata... El peu mata... Oye, falla. Un palo de que s'ha parat de moda, que lleva... Sí. Forma de vibració, no sé jo. Vinga, menjar preferit. Molt de... Som molt triat. És vera. Però he de dir que si he de dir una cosa d'aquí, jo m'agrada molt, bueno, no és d'aquí, però aquí són molt bons els clatassanys, m'encanten. Però he de dir que una hamburgueseta, també. És del nostre team. Exacte. Després, dolcet, te puc dir una encimada, te puc dir... Et team encimada. Jo he votat team encimada. Has votat? És que millor són molt bons, però és com una encimadeta d'aquestes bessones. I a més ara que s'han posat aquestes de moda... Ha robat aquestes bessones, Bo, són bones, són molt bones. De rellenadors de Kinder i coses. Sí, és la meva preferida de Kinder, per favor. Ja, és que és Jo és que boníssim, quan va que un sopar a un dinar fora de poble, encimada que m'enduc.
Com Bueno, està bé. a la resta de Mallorca no en tenen d'encimat. Va dir que les persones no en tenen. Ah, no. Això és un altre nivell. Ja sé que són molt guai, tio. Mos Nivel patrocina Buah, tots i has els provat veïnats. xocolata de saber que és bessones? Ja sé que són, si voleu dur aquí una pitja de to o Sí, algo... si voleu He de dir que portar. avui tenia tancat, per això no diu res d'allà. Justament el dimarts. Ai, veure. Però passa bueno, no res. passa, m'ha tornat com ja la temporada 2 i ja ho Quan Qual pagin potser el no? quimono els vendrem nosaltres. Vol venir, vol venir. I molt I gravarà. molt Convidadíssims, convidadíssims. Vinga, guai. Vinga, fet. Vinga, què és el que més t'apassiona? Jo crec que superem... no posem expectatives, però superar el que dut de dins, és a dir, intentar que les coses, encara que vagin malament, treure algo guai i saber que no tot sempre anirà bé, i jo crec que al final és molt important la mentalitat que tens. Somni frustrat. Uau. Jo m'hauria agradat que m'haguessin dit a l'escola que no importava estudiar, que el que volia, si volia fer una altra cosa, que també era igual de vàlid. I ja me frustrava molt anar a un lloc allà on no me sentia, no podia ser jo. És veritat que tots en teniu mínims i això és totalment entenible, però també és veritat que hi ha més món i part de, no tots han de ser abogats, m'explic? I crec que això no, a la nostra quinta no s'explicava, no se deia, estava com a mal vist. I Sí, no, jo és que feia me'n recordo molt que mon pare un dia m'ha dit, perquè jo estava aquí meva plorant, perquè és que no aspirava a anar a estudiar una carrera. I m'ha dit, tranquil, fora Picapedrers, els professors no podrien viure a aquesta casa. Què? Com te Pues quedes? molt bé. Pues és que al final t'has de cercar la felicitat i si tu has de fer feina per viure has de fer feina, que a més si pots fer feina d'un cor que t'agrada. Correcte. Molt bé. Qui t'apareix? Molt bona frase, aquesta de ton pare. La podem escriure. Has tornat molt savi. No. A on te teletransportaries ara mateix? Tinc un viatge pendent. M'agradaria molt anar a Kènia. Crec que és un lloc, un lloc allà on me faria més valorar el que tinc. Sempre he pensat que era un viatge que tenia pendent i no he fet mai i crec que si pogués triar ara seria Jo si vols t'acompanyo. pel venir. Ara mirarem el vol. Doncs estiu, jo t'he res dues setmanes de vacacions. Això, però els he de tenir jo, saps? Sí, ja, això que pare complicada. Jo no m'he ficat en ningú, Nosaltres tampoc. Només en dir-ho aquí, En què creus fermament? En l'esforç. Molt bé. Sí, sí. Tu has pres en el peu de la lletra? Això de que havien de ser curtes, no? És que no hi ha més avellana, no se'n pot com si, no és veritat. Fam. Sí, clar, no està Mira. molt bé. Molt bé. És que... En sèrio. Em faig estimar. Una fòbia. Crec que ja no en tenc cap, però va tenir molta por estar tot sol. I ara ho Quina disfrutes. cosa, Si sí, ja disfrutes exacte. d'això, és molt guapo. Ja, sí, bueno, jo he fet molta teràpia molts anys, em fa que encara i crec que és una cosa que s'ha de normalitzar i abans no me sentia com a compres o no trobava el meu lloc i ara he entès que és el lloc que el faig jo. Vull dir, qui no Lo ho important vulgui, realment que és estar a gust i aquí on i lo difícil Ja que està és. la molta teva font estona. d'ingressos Exacte. sigui un lloc allà on tu te sents a gust. Exacte, i que realment la meva marca som jo, vull dir, no hi ha un mestre, no. Jo me'n vaig a fires i som jo. Jo vaig una motxilla i me representa, no fa res que no me senti còmode. I al final puc decidir això, és un luxe. I què fas quan veus una motxilla per xerrar, per exemple? Què Mira, te passa? Quan les veig, ara ja com a... Ara sí, no, t'entenc, des del principi. Al principi, bueno, el primer xoc va ser a Palma, va haver una atleta en el carrer, bueno, a Aragó, que creuava, passava pel carrer i va passar a part d'Aragó i va quedar corrents. Hola, som jo. No sabia qui era. I me va tornar a passar un viatge que va fer fa 2 anys a Astúries. Què digues? Que jo sortia de l'aeroport d'Astúries i una dona entrava. I era d'Astúries perquè ho va aturar i no m'ho coneixia de res. I és com
algo bé estic fent, també. Sí, O sigui, claro. pot ser. I que després de tots els esforços, totes les hores que hi ha de feina, pues, te sent recompensat i valores més encara per què ets aquí, perquè realment, jo penso, quantes tendes hi ha al món, a Espanya, com per haver de venir o haver d'encarregar-me una cosa, jo. Clar, clar. I cadascú decideix el que vol fer en el seu don vell i amb el seu part de centre especial. Claro, Em el sembla menor guai. És que valorat. ara veure que és una cosa super... que el veus a ell quan veus una li van regalar la teva germana i tot d'una manera diria, ai, una maleta de Adrià. Sí. No una maleta de Serrotxeta, saps? Jo també he tingut molta sort. La sort també t'he de dir que no toca i són la sort. No. Feina i hores i anar i espanyades, pensar, i he perdut moltes hores intentant pues, que... Divertit. No, he perdut moltes hores que després s'han convertit en una inversió de temps, però hi ha moments que tu perds el temps intentant Sí, com un saber bucle. com ho pot fer. I jo sempre dic, i quan vaig fer la xerrada amb el Lot, dic, ho tenc claríssim, has d'estar preparat per quan les coses no van bé. És superimportant. Perquè a vegades les coses no depenen de tu mateix i és molt important poder dir, les coses no van bé, potser aquest no és el camí. I arribar a aquest punt, és guai. És guai. Què te parece? Tot ok, eh? Has comès alguna il·legalitat? Mira, som un desastre en el cotxe. Som un desastre. Papà, mamà, me sap greu. Què pal m'embuia? Pa, hòstia, pa, mira, ja em veia de pau. Mira, jo l'altre dia vaig agafar el telèfon, un segon vos jura, per... Ma mare me cridava. Això no ho sap, 6 punts. La puta secreta darrere, tu veus. I jo, clar, va tenir un accidentet l'altre dia, i quan el meu cotxe duia per mans lliures. I ara m'han donat un panda, no sé per si un panda. Jo, me va bé, me dur per tot. Ni aire condicionat, ni Però és que t'han manualitats. donat un pan de manco, però jo tenc un Un pandita panda. i va de puta Ojo. mare. No, el cotxe va mel. Sí. Ara bé, té més anys que la picó. Això ja era una I altra cosa. ma mare me cridava, vaig agafar el mòbil per agafar-lo, la sirena. Ai, és que això és mal de sort, 6 puntets. Mare meva. On te quedes? Bé, que te'n queden 6, no? No en tenim 14. Ah, jo també, vull. Vull. Bueno, És un notable. exacte. Sí, jo crec que els desastres més grossos que he fet ha estat en cotxe. En cotxe. És molt lleial, tu, eh? Sí. Són bona gent, són de poble. Claro. La gent de Pablo tot és bona gent. La gent de poble, per norma general, tu notes quan una persona de poble i no passa, les de ciutat també són bona gent, però una persona de poble, Se ve venir. és que, sí, no ho sé, jo... És com jo més ho toto. not, jo ho not, i si ben orgullós, tu ets de poble. Tu sí que som de poble. I gràcies. Sí. Que eres de Mallorca? Si som de Mallorca. Ben orgullós. Sí. És que se te nota, se't sent. Més s'hauria de notar. Hombre. Sí. Vinga, què compraries ara mateix si donessin un xec amb 1 milió? Te l'has sap de manera. Hòstia, Jaume. No ho sé. És perquè les sabia totes les preguntes, però no n'he pensat cap. Molt important. No sé, jo crec que invertiria en coneixement, que no he tingut l'oportunitat de tenir classes de costura ni res, i crec que seria una bona inversió. I bueno, després potser pues, tornaria a enratllar amb experiències de la família que realment és el que més m'ha ajudat i han fet molt d'esforços per això. I crec que seria una bona És el inversió. primer que diu sa família, crec. Sí, en qual collons és ell? Sí, Bueno, jo crec que és superimportant, per No, per sí, jo val sí. molt i és vera que pot ser... Perquè és un millor, no donar necessita... molt Sí, bé. exacte. No. Però... A veure, un massatge i adéu, saps? Exacte, un viatget així curt. No, però jo crec que és molt important. I pots ser molt feliç fora de la família, però quan tens la família és un altre nivell. Sí. Un altre nivell. Sí. 3 coses que t'agradaria fer abans de morir. Tenir un fill, o 2, molt important. Si dius 3 ja has cobert el cupo, Altres.
Són tres coses. No, Això d'entre dins mateix, són trellidos que... exacte. Així és un. Bueno, ja, no, ja adoptaria, tenc claríssim. Bé, potser si vas a Kènia em pot dur qualcun. T'imagines? Ai, mira. Vos te'n quedant, això. Vos te'n quedant, xiringuito. Hòstia, hauré de parar un pipi i aquesta setmana no estic per això. Ja se m'ho polar, ho dic, no? Sí, són guirilleries. No tenen que hem fet un curset? Ai, Déu meu. També un fill... obrir una tenda. Així com jo vull, perquè al final estic molt content del que tinc, però no és el que vull. És a dir, és un principi de la meta que no arriba. I... jo crec que m'has dit com és la pregunta. Tres coses que t'agradaria fer abans de morir. Tornar enrere. Tornaria enrere un parell d'anys. Crec que he perdut molt de temps sent una persona que no me representava. Ostres. Molt bé. Papam. Sí, no fos igual. Serà dreta. Que bo. Molt bé. Sí. A què te dedicaries si no fossis emprenedor? Costurero, és que m'agrada molt. Costurero, costurere. Ojo. No ho sé, no m'he pensat, no és una cosa que no m'he plantejat, que és una cosa que tampoc no sabia que jo sabria fer i no tinc una resposta. No. O sigui, possiblement seguiries aquí on estaves. Jo sé que no és una feina per tota la vida, fer el que faig, perquè ja no és per sacrifici que fas, sinó perquè, no ho sé, tinc aquesta intuïció. Però és una feina que m'omple i sempre estaria lligada a la meva vida, sigui d'una manera o d'una altra. Però ja sigui dins la moda, ja sigui ajudant, o ja sigui a dir que tingui una oportunitat de donar classes, que no sé, jo sigui res, no ho he entès, per veure que... Anant en aquest programa ojo, de costura, que n'hi ha... Casting 8, el Mendas. Què ves? T'hi vas Sí. presentar? És que això és molt rar de contar. Hòstia, ja Hi ha m'ho molt de sentia. salsa, Però, que encara falta la mítica. Ai, No, de compte. no, bueno, que quan va començar, hi havia el càsting dels maestros, va arribar al càsting 8, hi havia de ser presencial, i clar, havia d'anar a Madrid, i havia de viatjar, i van tallar tot, i se va deixar de fer. I jo, no sé si bé dir no, però no crec molt en les segones oportunitats. No t'hi I tornaries a presentar? va decidir que si... No. Jo. Pot ser faria una altra cosa, però no sé, tinc aquesta intuïció de que aquest sentit de dir si no ha estat, esperava. Esperava. I tan malament no m'ha anat. No, que va. Però, joder. Ja el càsting que ho feu una maleta, vinga. Vine aquí. Vine aquí. Ja hem anat. 2 hores, 40 minuts. Te fan 2. Bé, i aquesta pregunta... Ai, clar, vi, cervesa, vermut. Que fem no m'ha desagradat, eh? Cervesa, enguany m'ha begut la meva cervesa. I no m'ha begut una. Però pensar, no bevies? No t'hi poses Mira. per res. Jo, de lot, vull dir, sí que bevia. Però bevia perquè me deixava d'un l'altra Claro, gent. No és que m'agradés, això. Influència social. Exacte. Fins Ja, que jo vaig també arribar a me'n passo. entendre... Sí, però te'n passa encara. Claro. Però que aquest dos, aguanta-les tu. Què tal? Igual, si ja que va Ai, conèixer, el mira. coneix. Jo sortia per tot sortint i m'apareixia per socialitzar un poc i 3 vegades he fet nyoc. Jo dic fer nyoc. Fer nyoig? Exacte. Molt bé. No va sortir l'altre dia, vaig sortir ara. I una vegada va ser una nit bona d'artat, tindria, què sé, 16 anys, i aquest dia m'ha passat un poc no, molt. L'altre ja en 20 anys, ja són 4 anys després, mal d'amores. Amores que matan. Sí, no cantaré ja perquè el que em pitjor se m'adona. Va més jacuzzi. Sí, que ja m'ho va també. Imagina't que ho llamen malament, però ara... No, Error. I la tercera va ser aquí a Madrid.
l'any passat vaig convidar la gent que treballa aquí a Madrid de Munter al meu negoci. Va convidar un cap de setmana a Madrid i me'n vaig anar amb la meva tia que no estia, amb ma mare i amb un amic a veure musicals i això. I el darrer dia jo sabia que sortiria, ho sabia cert. Lo notava. No ho sabia. Intuïció. I vam anar de tapes. I no és que sigui molt, no bevem molt ni res, però... Aquest dia entrava? 4 cervesetes. Ja no hi he begut mai. Cervesa. Bueno, a les 7 del matí, per Madrid, plorant, sí, plorant molt, fora cobertura, Tot sol? tot sol per dir per tot Ai, ai. que m'anava, que a passar a l'altra punta, jo havia d'anar sol, i m'anava de passar a l'altra part, 1 hora i mitja caminant. O sigui, vaig tenir 2 hores per tornar. Jo no sé si ploria per Plodia, caminar. plodia. No, jo començava a veure gent així un poc estrany, i dic, ara jo aquí no surt viu. Res, va arribar a les 8 amb un gat. Mira. A les 11 sortíem de l'habitació. Ja arribava a les 8. A les 3 del capvespre vindrà a veure un musical. Mira, un desastre. La meva mare ja que m'aguantava. Era un desastre. És cap així, musical. No, dormia, un ronco, hòstia divina, ja. Dios, t'imagines si arriben a aturar el musical per tu? No passa res. No. Potser no ha passat mai. Però jo, quan he de sortir, ja ho sé. Ja ho sé. Que guai. Ara dintre amb tu, Has de sortir? torno a sortir. I ja, ja és que veurem. la senyora em fan una xarpa, això pot Això m'han ser. dit, això m'han dit. Ho saps tu, eh? Ah, ja sé que Ho sap tot, t'he ho apuntat, sap ho tot. t'he apuntat. Sí, ja tenc, Però no hi serem. tenc un drive en tots els pobles que No hi serem. m'apunten a les festes. No, m'on anem a judici va venir. A beber vino y a comerlo. Bon, mai he begut vi. És una cosa que aquesta olor forta no m'ho diu res. Ara ve mutat, vol dir una cosa. Tornem a veure. Epa! Els diumenges, Així som influencers. amb una patatilleta, Quan me podíem fer una altra cosa, és veritat. Putes bicis. fotos bicis, és veritat. El mal de Duquest. Sí, 2 personets. Jo he hagut un moment que dic, s'ha mort. Bueno. Bueno, i la mítica? Pot ser aquesta o em pot contar una altra? Quina mítica. És a dir, tu has de contar una experiència Pot ser sense metes, pot ser de llat, pot ser... graciosa o surrealista. Vos puc contar una que m'ha passat a una fira. Vinga. Comença Comença en que la gent és molt beneita. Bé, hi ha de gent per tot. Tu no valores el bo si no trobes el dolent. També és veritat. Però venir tot és respectable. Ara bé, jo crec que és evident un pot d'educació. Me gusta. En castellà, a més. Ojo. Ojo. Me gusta mucho, pero no son de marca. I mira, carinyo. Esta pipella aquesta, així ja queda, mira. No hi ha res, passa per Estoy perreant. Siguiente. Aquesta pues, és una cosa que jo... Em fa gràcia, vull dir, jo... No ho sé, no t'agrada. Calla, i vete. Ho trobes que ves en el bazar, no passa res. Jo ho respecte, vull dir, cadascú invertirà la paper allà on vulgui. Però hi ha qualque vegada que ja m'ho surt. Clar. I és veritat que jo tinc una llengueta un poc així... Falaguera. Sí, m'ha de qualcun així a fer mal i no ho va fer, m'ho juro. Però Diguéssim, hi ha vegades que Sí, ja respecte, vull dir, ja... Jo no m'ofèn ni me fa mal ni res, però me faria ganes que si ja ens respectés, igual que jo hi ha coses que no m'agraden i tampoc no és necessari si vol fer comentari quan siguis que teva ho fas. Totalment. Respecte a educació. I l'altre... Sí, m'ha passat moltes, són un Ja, no, desastre. és que la gent ha perdut molt de respecte, però molt. I ara ja seran fora de feina, en el meu dia a dia. No sé, una vegada el seu cos i m'han deixat la barca d'allà al mig de l'aigua del sol. És que és mala gente. Jo no, jo no li vaig deixar. Tot és família. S'anaven, estàvem allà bussejant i s'anaven. I jo amb els patos per amunt i un al·lot de 5 anys diu, ei, deixa'm qualcú. I era jo, però estàvem. Ja Déu. Que Déu. Sí. Encara n'he si no t'hi... Jo ja seria una sireneta per allà dins. De maco, H2O.
M'encanta. Sí, coses així, jo, sí, som un poc... Jo per m'he filosofia amb Enric i això, per al moment no m'ho feia gràcia. No, jo crec. Jo, Mira, demà, que fa molt de però si jo respecte. pensava que aquella barca giraria. Si estava massa prop de les roques, giraria. Però que s'anaven, Hasta luego. Però quan no vam pensar en tu, eren 7 o 8. Hi havia lot i això, i... No sé, no deixava. volem explicacions. Exacte. Però Hombre. anys després s'ha recordat aquesta anècdota i se recorda com que m'haguessin deixat si no m'ho veuen ni, me deixen allà. Però que és que no te van veure. No se Bossejàvem tots i va haver un moment de descuit, un moment... I jo, quan va veure que la barca se movia, va pensar, saben qui som? Si compten, cap una persona. I No van en compte. no. Una lota... Veus, el mestre no li passa Exacte. sempre comptant. Mare 10 meva. ballades. 10 bullades. I de... me deixaven, i jo, clar, va pensar que girarien i no varen girar. I quan érem molt en fora, que jo ja no ni cridava, jo ja me donava per mort, Mentre et sonava, i se jo, marxo... Robinson Crusoe, allà amb una grenya, 68 de grenya rojo. Però ja dic, aquí no em surt. I, bueno, no va passar res. Normal. Se va contar a mon pare i ma mare perquè era heavy, me deixaven. Sí. Jo havia mort del susto. Jo també. Ma mare. Sí, a més, sempre te penses que vendrà un tauró i tu... O que sigui. Jo si m'arrossa un peix plat... Tenia 10 anys. 10 anys. Ah, 10 anys 10 tenies. anys. Sí. Ja que mala gente. Jo crec que hi és edat. Jo. Jo d'un infart, però. D'un infart. No, jo notava, jo me'n record perfectament, així me'n recordo els banyadors que duia. Perquè això és un moment que se morirà per sempre. Me'n recordo un altre que anava un... Em vaig anar a veure en Alejandro Sanz, en el Lluchitjà. Gran cantante. La cantante mejor persona. Perquè és el meu amic. Lo convidat. No, No. ja no... El Ja pròxim no. tarda a la No. millor. Sí. Amb els meus tios. I vosaltres sabeu que en el Lluchitjà hi havia la gespa, un pous i l'estadi, diríem, les cadires. Hi havia una pareta de perritos calientes. Boníssims. Tu vas per damunt la passarel·la, compres perrito, en Alejandro Sanz de fons, ben guai tot, tom correntos i caic a dins d'allà. I tu, Pou? Dins el pou, dins el Què pou, tal? dins el pou. I allà, a Remember, és que jo bot per avall, amb el perrito per amunt perquè no me caigués, Claro. i quan puig, que sí, el meu tio ha de venir a cercar-me, que tot caigués, que tot s'havia aturat, jo menjar el perrito. Claro, hombre, no s'ha d'aturar. Una maionesa allà boníssim, no se Superbona, podia perdre. tio, és que Però sí que super- me recordaré sempre de que el perrito no se va, estava intacte. Ja. Jo tot brut, ple de fang, no passa res. Sí, també tenia... Això ja són viu de milagre. Milagre. Però sí, són coses que se m'han passat, saps? Bueno, joder, experiències, Sí, no? Cositas. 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 Què més tenim? Bueno, tenim la pregunta de... Antoni. Què és? Què veus? Què bevia? Què bevia? Què veuràs dia 31? Ja ho contaré, no? Vale. Jo he dos, el que veuria i el que bevia... Bueno, el que encara puc veure i toler bastant, que amb ell em vareu xerrar, jo... No, Ui, jo crec que aquestes coses no les he provat mai. Vale? Nosaltres tampoc, eh? A robar Cano Rack un mojito sempre cau bé. m'encanta. La digitarem. O no? Li diré. És així, Dolç. dolcet, passa bé, fresquet. Menteta. Exacte, cosinyes, que després no facis un rot i que surti aquell allà agre. L'esperit. Exacte, això és agre. Nosaltres tots en feim de rots. A veure. Sí. I bevia això i bevia... És molt patètic. Vodka amb pinya, vull dir... No, vodka negra. Però Però això n'ha begut tothom. A palo seco. Ah, tot Bo- sol. jo, Això no. jo me comprava una botelleta de vodka negra i me bevia xupitos tot el vespre, fins que m'acabava. Però, perquè La botella sencera. anava un poc... Tort, tortíssim. Torríssim vaig sempre. Anava perjudicat, és a dir, anava... passava un poc put a vegades. Però era la mida.
Era la mida. La botella. Sí, claro, és que... Era la mida. I me feia una ràbia que me'n demanessin perquè ja era tan bo. No, això sí que era dolç de matar. Però l'endemà... I que se mesclava I en sa Red Bull, boquina no? negra. Sí, bo, quina és igual. Del que negre en Red Bull. Jo això era el que més m'agradava, que t'embrutava. Jo el bevia en kiwi, quan En tenia kiwi, 16 anys. I va provar una vegada en cervesa. Què diu? I posava un pot de cervesa i no era tan dolç. I després no te feia com aquesta pasta a la boca. Sí, noi, és que ara també te recordo, no? Em veuríem anar, Ara anirem al Mercadona de Chivas. Bé, la temporada Ara va també. Mercadona. Mercado! Menjant no se li passa ja per roba. No, no, està a tope. Bueno, i ara Som tu... boomers, jo. Bueno, Boomer, he dit. S'ha acabat. boomer. Som boomer. Qui això ho diu? On això parla? Que no pot ser No som boomer. de la mateixa edat? Tu, si Que vols ja ser... havíem feta. Si vols ser No, no, tots som millennials. Jo som boomer. Jo me sent de ser un esperit boomer. Ja està, ja I ja està. està. Tothom amb el que se sent. Físicament, ja m'ho fa mal els genolls. Però l'esperit és de boomer. Res? Ja Bueno, ara mos has de dir la pregunta que vols que deixem en el convidat següent. No, convidada o convidada? Sí. Bueno, ja que som d'aquí de Mallorca i xerram en mallorquí i tot això, vull saber si, quan fa pa amb oli, primer hi posa sal o la sal. Tu com ho fas? Jo primer hi poso sal. Jo també. Sal i la tomatilla. Tomàtic no n'hi pos. Pues tu Ja no estàs menges triat. oli. Mem. Això no en pan vale. Pa i oli. Tu, si vols menjar pa amb oli amb tomàtic, li menges. Jo no li menjo. S'ha llevat. Arroba no m'agrada. Pues ja, Hashtag I hate it. arroba no ho faig bé. Jo faig oli, sal i la tomatilla per mesclar-ho tot. Vull dir, Sal, oli i tomatilla. Jo no faig així, jo faig tomatilla. sempre hi ha Sal. un especialet. Espera, perquè jo porto el pit d'oli i el pit tomatilla. Mare. Vaya, tu de dir-se. No, perquè queda més... Saps? I pa mallorquí, Mallorquí sempre. blanc o negre? Blanc o moreno, perdó. Moreno. Ja m'agrada més moreno. Tu també. Sí. Tot lo de moreno Bàsicas, m'agrada. dies. Correcte. Ara bromes, eh? No, claro. Quan passem de camp sempre va bé. Vinga, i ara, No sé, per vegano. acabar... Veganos, què diran? Aquest també n'hi agrada, els veganos els agrada, això també. Hi ha algun que patina fort. I no passa res. No, tot és acceptable. Exacte. No, puta. Vinga, què li diries? Sí? Ara és la pregunta de poder ser sentimentals per tancar el podcast. Què li diries a l'Adrià de petit? Li diria que no ho fa tan malament. Que, bueno, com hem xerrat abans, que la soledat l'ha d'aprendre dur perquè sempre tothom se sent en qualsevol moment tot sol. I que ho disfrutaràs? I que l'hauràs d'aprendre a disfrutar perquè és una cosa que és necessari, però també li diria que aprofiti més el temps amb la família, que és una cosa que, bueno, jo crec que al final... Estàs és una cosa que no toca. Exacte, exacte. I que no ho fa tan malament, que a vegades sentir-se diferent, perquè ser diferent, tothom ens sentim diferents, però quan tu veus que no encaixes en quins llocs, no passa res. I has d'acceptar que potser aquest no és el teu puesto i cercar altres alternatives. I jo crec que això el temps sí que t'ho ha ensenyat. I és una cosa, és un punt, allà on quan arribes a aquest punt, és molt guai, perquè te sents molt més alliberat, no estàs tan frustrat en coses que tu mateix passaran, perquè tu hi ha coses que tothom té les seves experiències, hi ha coses que te passaran a tu o a altres i ja no me passaran, però sí que hi ha coses que tots hi passam, que és la soledat, la frustració, són sentiments, l'amor, tot això sí que ho duim de dins i prendre acceptar que tot això te passarà i juntar-ho i veurem que en surt, pues, jo crec que no sé si som un poc pedat amb aquestes coses, però crec que és super interessant per, ja que hem de viure, Aprofita-ho. cadascú fa el que vulgui, però ja que passa-t'ho bé, no? Se nota que dus feina damunt. Hi ha molt d'any de feina, però... Però que guai, eh? Sí, i jo crec que bueno, molta gent, i jo me'n puc sumar en t'ocupar a dir aquestes coses i crec que són super necessaris i també són necessaris que algú t'ho digui i tenir bons amics, una família que t'ajuda i sempre pues, escoltar perquè aquests comentaris no t'afectin
més de lo necessari, crec que és un punt de partida molt guai i que si el tens o si has pogut arribar aquí tot és més fluent, és molt més guai. Que guai. Bé, si fluïs està molt bé. Sí, i entendre que a vegades no fluïm pues, també està També ben està guai bé, perquè sí. no sempre tot pot anar bé. És vera? I això és un poc la filosofia d'en Adrià de les Motxilles. M'agradaria ser Això de motiu. res. I Adrià de Motxilles, com te dic, la gent de Manacor, perquè majoritàriament són de Manacor, Sí? que miren on te podem trobar a Manacor. Bueno, aquí tenim dues tendetes, a Lourdes, que té com un poquet d'exposició, molt guai. On Està aquí, en carrer d'aquí damunt. No, Estoy mañana para atrás. no sé si carrer lo siento, hashtag lo siento. Ah, bon. Ara bé, ara passarem per l'altre, ja us sé diré. quina és. Sí, fa com a tallarets Sí. i té com un pot d'exposició. Que de l'esquerra. Exacte. Que de l'esquerra, que Ah, ja sí. fan vermut. Sí, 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 sí. Tal Ah, qual, vale. aquí. I, És a dir, aquí on eres cúbic, a davant. i també a Mandèmic. Mandèmic són molt guais. Jo els vaig conèixer fa cosa de 2 anys i sempre m'ha donat molt de suport. El Mandèmic està guai aquesta tenda perquè apoya molt. Només apoya. Només Perquè apoya en els Guillem comerç d'aquí. també En Guillem hi té també hi coses. té coses. I sí, és una tenda que dona suport a la gent, és producte d'aquí i mos ajuda a nosaltres. Hauria d'haver més tendes així. Exacte, sí, és un bon punt de partida. Anar a robar Miquel està convidat a venir, però... Fa 3 vegades. A robar Miquel a Mangual, per favor. A Mangual, no, Albert? Sí. Eh. Pot venir, estàs convidat. Jo t'he convidat. Aquí, celebraràs aquí. Pues, ja, Que pues ja guai. ho sabeu. Pues res, t'has sentit bé, tot bé? És molt guai, jo també soc molt obert i tot ajuda, però ara veure aquestes preguntes també, és qualque coseta, arroba, que puede quien no critica, i bueno, superguai, és una molt bona iniciativa per donar-nos a conèixer i per fer la xarxa aquesta que tots volen fer, pues, vagi cresquent, i estic molt content de que hagi convidat. Molt bé, molt bé. Pues que guai, que t'hagi agradat. I que me convida a la segona temporada. Obvi. És que les temporades no ho sabem, perquè saps què passa? Però és que si tothom te diu que hi ha segona temporada, és perquè qualque cosa va bé. Jo he vist els followers i que ha dit, quin bien. Per amunt, subiendo que ni da. Tu, minimeixen altres? Total. Que jo segur, vamos. Hombre, mem, això s'ha de veure, és una cosa que pim-pam, mem, com va el tema? Qui, venga, va subiendo. Jo un poquet de share, un poquet de coses M'encanta. i la cosa va fluint, no és vera? Sí, la veritat que no m'ho hi paràvem per tant. No. I la setmana que ve, más I y mejor. Com dius que els palmesanos. De palma. Saps que en té Més i doritos. millor, senyores. El primer dia que venia un pal més. Que no hauré pensat a donar... Els he dit una cosa en aquesta gent i han xerrat de coses intenses i... Bueno, els he dit una coseta. Ai, ja. Que guai. Fetes Però- grans, de producte local i és una xuletita perquè tot tenen un nombre. Ai, que Però és que guai. ven els reis. El 31 de desembre. Ai, que guai. Que guai, moltes gràcies. I no ho entendreu, jo vull que l'obligueu. No, vale, no ho entendreu, vale. No. Veiem els meus llama, anda. Sí, antes d'obrir-ho, sí. Hombre, per això penjar les I xarxes, les etiquetes i tot ho fas tu? Ho fan una Maria de Serrota Nova, de Llorenç. Ah. Tot comerç local. Molt bé, molt bé. Bueno, però Que guai, bé, jo. moltes Ho puc obrir, això, Ara dona'm una no persona. sabeu què és. I després ho entendreu. A veure... No, güey. M'encanta. Arroba no Per està, favor! no està patentat, però ho Passa-me patentaré igual. ràpid. M'encanta! Perdona, està Hola. bé? A part, ve amiga, saps? Ojo. No, no. No, però és que ve a mesura. Està aprovat, això. Sí, claro. I si ho vol dur així també, bé, jo no és que serveixi molt de modelo, però... I M'encanta, a més, combina a matar. Sí, està molt guai. cosines. Coses que fan aquestes manetes. Exacte, Claro. tot això sé fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies per Total. convidar-me i espero que disfruteu molt. Bé, I jo que això- vull- I que això duri molt de temps. Sí, per favor. Apoyarem Ho sempre, intentarem. ja. Per cert, a partir d'avui ja follow. Pare. Ja ho he vist.
8 seguidors. Què vas pensar l'altre? Hombre! Que me'l follaria? No! No, jo he vist, podcast, aquest. Seguint. I jo, com vaig sentir malament. Si arribo a sortir d'aquí i no m'ho dit això, un follow i bloc. No l'escolteu. Arroba no escolto, és una mierda. Que Bueno, pues res. gràcies, Moltes gràcies a vosaltres, estic molt content i bueno, que espero que això vagi més i que vingui sent qualque dia. Ojalà. Jo te convidaré, sí, o sigui, formaràs part del Formaré equipo. part, vale. Jo és que som molt dolter també. Eres for team life. David Bisbal o David Bustamante, tu? Bene, tinc Genoa. Ja, però si te fessin triar d'aquests dos, ja, òbviament el Genoa també, però... Bisbal. Bisbal, ensenya'm a teixir Tant de obert. plorar, era com a trist. trist. Era un polletat de Zubado. Nosaltres teníem 10 anys. Sí, sí, sí. Tal qual. És a dir, Pues mira si n'hi eres és, drames. però, exacte. Drama, ja feia drames aquest home. Ja s'ho fa del tepà, no? Sí, exacte. Bueno, Salut, salut. motxin I vermut. Dios, quina passada, moltes gràcies. Oh, que guai.